Pujades còmodes a París, a Frankfurt i Londres, ho estan fent avui al voltant de mig punt. També pujades a aquesta hora avui a la borsa espanyola, a l'IBEX 35. En temps real puja ara mateix un 0,55% i se situa en els 10.260 punts. Puja avui sobretot el sector bancari, entre ells els dos grans, el BBVA i el Santander, també grans valors com Telefònica, Iberdrola i Repsol, i baixen en canvi valors com International Airlines Group o Criteria. Acabem parlant de l'euro. La moneda europea acaba la setmana força estable, cotitzant en el dòlar amb 41 centaus. Gràcies, Cristina. Hem de marxar ràpidament una altra vegada a la plaça de Catalunya, de Barcelona, on hi ha el nostre company Roger Rovira, que ens expliqui què està passant ara mateix amb els acampats i la policia, amb els enfrontaments que hi ha hagut aquest matí, també una mica al migdia, i volem saber ara mateix, Roger, què està passant en aquest punt de Barcelona. Endavant, bon dia. Hola, ara mateix sembla ser que la policia està marxant. Els Mossos d'Esquadra estan marxant, la plaça Catalunya l'han buidat de les tendes, s'ha fet la neteja i està marxant la policia. Tota la policia està marxant, aquí a l'esquerra està marxant la policia i la gent està tornant a envair la plaça Catalunya, tothom està tornant a entrar. Ja podeu veure tot aquest fil llarg de Mossos d'Esquadra i de Guàrdia Urbana que estan marxant. Llavors, una mica la idea que els havien dit és certa, s'ha fet la neteja, els hi han tret totes les tendes de campanya i ara la gent torna a ocupar la plaça Catalunya. La policia marxa i tot de gent, una multitud de gent que estava a fora de la plaça Catalunya, està entrant, estan celebrant el fet que puguin tornar a ocupar la plaça Catalunya, un espai molt emblemàtic per tots els acampats durant aquests 12 dies i ara un riu de gent està entrant dins i la policia està desapareixent de plaça Catalunya. Ara ja quasi no els veiem, han marxat de cop. I la plaça Catalunya, Roger, s'ha netejat? S'ha fet la neteja com estava prevista? Bueno, un moment, ara hi ha Mossos d'Esquadra al mig de plaça Catalunya. Jo crec que està havent algun tipus d'incident perquè estan disparant pistoles, estan disparant amb escopetes a pilotes de goma. Ara estic veient com un Mosso d'Esquadra està perseguint a un dels manifestants. No l'ha atrapat. És un grup de Mossos que està a la font de plaça Catalunya, estan disparant a l'aire. Sí, sentim els trets. Sí, i la gent els estan increpant, els estan llançant coses. La gent és com si estigués ara perseguint aquests Mossos, els estan increpant i els segueixen. Els Mossos van una mica en retirada, perquè els han dit que marxin, entenc. I la gent, una mica amb ràbia, els està llançant coses a mesura que van marxant. Sí. I això passaria, Roger, al vell mig de la plaça? Doncs això estaria passant a la part de Passeig de Gràcia, en plaça Catalunya, on hi ha les fonts, darrere, ara tothom està seguint aquests Mossos. Sí, els Mossos es retiren, ja els veig. Són un grup d'una quinzena de Mossos que marxen i la gent... Són un grup de 15 Mossos d'Esquadra que estan marxant i la gent els estava increpant i els estava llançant coses. Però ara aquí, de policia, cada cop n'hi ha menys, estan marxant de cop. Sí. És en directe? Hem pogut sentir aquests trets que s'han disparat a l'aire d'aquests Mossos d'Esquadra, aquests moments de tensió, Roger. Sembla que la cosa torna una altra vegada a tranquil·litzar-se una mica. Des d'aquí, ara mateix, sembla que la cosa està més tranquil·la. La gent està celebrant el que consideren que és com una victòria per ells, perquè han aconseguit... Aviam, aquí a l'esquerra, sembla que hi ha algun tipus d'incident. Aquí al costat de la font, veig gent que aixeca els braços. En aquest punt sembla que hi ha algun tipus d'incident. En general, a la plaça, la gent sembla que estigui molt contenta perquè és com una victòria, com un tanto que s'apunten, perquè han aconseguit poder tornar a ocupar plaça Catalunya, que en certa manera és una mica el que els havien promès al Departament d'Interior, que volien netejar i que els podrien quedar. El que passa que, Roger, si... Digues. No. I ara mateix dic que sembla ser que està passant alguna cosa a plaça Catalunya, en Passeig de Gràcia, però des d'aquí no puc arribar a veure. El que passa que sí que es poden quedar, però clar, si volen tornar a acampar, hauran de tornar a muntar, diguéssim, totes les tendes i anar a buscar-les allà al dipòsit de Montjuïc, on ens havies comentat que les estaven traslladant, aquestes tendes i tots els estris que ells tenien. És així, Roger? Clar, una mica, ara és clar,
Aviam, els deixen tornar a entrar, els deixen tornar a ocupar plaça Catalunya, la policia ha marxat, però tota la infraestructura que tenien muntada, tot el que eren les tendes, inclús tenien una cuina, tot això ja no ho tenen. Tot el que havien estat muntant durant 12 dies, ara això ja no ho tenen. Per tant, doncs, clar, és una dificultat més per ells el poder continuar amb aquesta acampada, perquè ho han de començar tot de zero. En certa manera, doncs, no ho sé, això podria ser un motiu pel qual això no continués, però ja ho veurem perquè la gent ha entrat tothom en massa a plaça Catalunya i caldrà veure aviam si s'hi queden o només és momentani. Aviam. I recordar, Roger, també que tots aquests estris, aquestes tendes, no les poden anar a recollir fins dilluns, o sigui, un cop ha passat el partit de la Champions i un cop sabrem aleshores aquest cap de setmana si hi ha celebracions o no aquí a la plaça de Catalunya, on veurem també si continuen acampats aquesta gent. Pel que veiem, Roger, tu mateix ens ho pots confirmar, sembla que la cosa ara mateix està com tranquil·la. Aviam, el que esteu veient vosaltres, que és la part central de plaça Catalunya, estaria tranquil·la, però jo crec que a la part muntanya, a la part de Passeig de Gràcia, està havent-hi algun tipus d'incident. El que passa que és difícil poder veure el que està passant allà, és molt complicat poder veure-ho. Roger, si et sembla, recapitulem una mica, per posar una mica en antecedents als espectadors que s'han incorporat ara mateix a la 1 del migdia a l'antena del 324. Els aldarulls començaven els enfrontaments aquest mateix matí, a primera hora del matí, quan entrava la policia en aquesta plaça de Catalunya de Barcelona per, segons deien, netejar aquest indret. Els acampats s'hi han oposat, han celebrat una assemblea, han vingut uns mediadors, semblava que la cosa podria quedar en un acord, però finalment no ha estat així. Hi ha hagut enfrontaments a primera hora d'aquest matí, Roger, que han deixat una 60ena de persones ferides lleus per això. Sí, una 60ena, 66 persones ferides, és l'últim balanç que ens han fet arribar. Ara estan a 23, ara estan a 23 a Passeig de Gràcia. La gent corre, aquí a l'esquerra veieu tot un riu de gent que va corrent, fugint de la càrrega policial que deu estar passant. Com dèiem, 66 persones confirmades ferides, ferits lleus, alguns traslladats al clínic, ens han comentat, i també hi hauria un mosso que estaria ferit. Això a conseqüència de les diferents càrregues policials que han hagut durant tot el dia, que han estat unes quantes. Ara n'hi està havent-hi alguna, aquí a la part muntanya de plaça Catalunya, però fa 2 hores també n'hi ha hagut en el moment en què els serveis de neteja s'enduien les tendes de campanya i els objectes personals dels acampats en aquest magatzem, com dèiem, d'aquí de Montjuïc. Són aquestes les imatges, Roger, són aquestes les que podem veure del que tu mateix estàs comentant de fa un parell d'hores així que hi havia aquests enfrontaments i aquestes corredisses per part dels acampats i també per part de la policia. Sí, això passava fa 2 hores, com bé dius. Sí, ha estat un moment en què es volia treure part del material que tenien els acampats aquí, els acampats s'hi han oposat i llavors la policia ha actuat. Ara no veiem què passa a l'altra banda, però hi ha corredisses i hi ha trets. Hi ha aquest helicòpter dels Mossos d'Esquadra que està molt a prop del terra d'aquí de plaça Catalunya. També, Roger, recorda, sisplau, hi ha hagut algun detingut durant el matí? No, de moment no tenim constància. No tenim constància, de moment. No, de moment no. Ara, ho haurem de tornar a mirar, no fos cas que hi hagués alguna persona detinguda. Però de moment no tenim constància de cap tipus de persona detinguda. Sentim amb dificultats el nostre company Roger Rovira pel so dels helicòpters que estan sobrevolant constantment aquesta plaça de Catalunya, on, com els estem explicant des de primera hora del matí, hi ha aquests enfrontaments, aquests aldarulls entre la policia i els acampats. La policia intentant que marxessin de la plaça per poder netejar-la, els acampats negant-s'hi. Ara estem veient imatges en directe, precisament, d'aquest un dels helicòpters que està sobrevolant aquest indret de Barcelona. Roger, què més ens pot explicar? Què més estàs veient tu, que estàs aquí al bell mig d'aquesta plaça de Catalunya? Doncs ara sembla que la cosa s'està calmant, hi ha menys gent que fa un moment, i en aquesta zona on semblava que hi havia incidents, doncs des d'aquí sembla que la cosa està més tranquil·la. Això sí, ara, mirant al voltant, és difícil veure algun policia, algun mosso d'esquadra, algun guàrdia urbano. No es veu cap rastre de la policia, exceptuant, com podeu sentir, aquest helicòpter que està sobre nostre sobrevolant i fa molt soroll. Però a terra, a peu de carrer, no hi ha cap rastre de la policia ni dels antiavalots dels Mossos. El que no sabem és què deu estar passant a la banda de Passeig de Gràcia,
i al carrer Fontanella, perquè ara torno a sentir alguns trets. Molt bé, també el que hem pogut constatar també, Roger, és que realment s'han aixecat totes les tendes, tot el que havia muntat per part dels acampats s'ha netejat, realment, i recordar als nostres espectadors que fins dilluns no podran recuperar aquests estris als acampats. Això no vol dir que ells no continuïn amb aquesta acampada, una cosa que ja ens hauran de confirmar. Roger, ho deixem en aquest punt, si et sembla. Qualsevol cosa que hi hagués d'interès, d'emergència, doncs tornarem a connectar amb tu. Roger, gràcies, molt bon dia. Molt bé, merci. Són imatges, com poden veure en directe. Recordem el que està passant aquest matí a la plaça de Catalunya. Començava a primera hora del matí, quan la policia intentava entrar en aquest indret per desallotjar els acampats. Fa 12 dies que estan acampats en aquest punt neuràlgic del centre de Barcelona. La policia intentava entrar per netejar la plaça. Els indignats s'hi han oposat. Hi ha hagut els primers enfrontaments entre la policia i els acampats, com per exemple aquests que poden veure en aquestes imatges. S'han calmat les coses.